L'Ajuntament de Puigcerdà ha culminat aquesta setmana l'entrega de xecs de 30 euros per ajudar les famílies de la vila a pagar els llibres de text de secundària. En total ha destinat 16.000 euros per tal d'oferir aquesta ajuda als alumnes empadronats i escolaritzats a Puigcerdà. En el cas dels cicles formatius, també s'ha donat el xec a aquells alumnes que estudien fora de Puigcerdà per necessitat, ja que a la vila no s'ofereix la formació que volen cursar. Enguany teníem 534 beneficiaris, el qual suposa repartir amb ajudes a la secundària 16.000 euros. Els hem estat repartint aquests dies i excepcionalment, si algú no l'ha vingut a buscar, té fins al 31 de gener per poder-se beneficiar d'aquesta ajuda. A principi de curs, l'Ajuntament ja va donar la mateixa ajuda, en aquest cas als alumnes de primària. L'alcalde remarca que poques poblacions ofereixen aquest tipus d'ajuda en totes les etapes de l'ensenyament. En definitiva, crec que fem un esforç important des de l'Ajuntament de Puigcerdà. Som una de les capitals de comarca, jo m'atreveixo a dir, potser la capital de comarca de Catalunya que destina més ajudes directes a l'ensenyament i a les famílies. Jo crec que això és important. En aquesta legislatura hem pogut mantenir les ajudes a la primària, hem pogut ampliar-les a la secundària i també les hem pogut ampliar als usuaris de la llar d'infants municipal de Puigcerdà i també a aquestes persones que cursen secundària fora de Puigcerdà, com seria els cicles que no es fan aquí o el batxillerat artístic, també es poden beneficiar d'aquesta ajuda. Enguany, en total, l'Ajuntament ha destinat uns 40.000 euros a aquestes ajudes. L'objectiu de cara al futur és poder estendre-les també als alumnes de parvulari.